Primer de tot, bon vespre. Allò del meu fill, sí. I gairebé que agrair a la Universitat Lliure de Sants per una banda i a Memòria en Moviment d'haver organitzat aquest tríptic a l'entorn de la vaga de la Constància. Sabeu que dic tríptic perquè resulta que hi ha tres activitats. Una és l'exposició que hi ha aquí mateix a la Lleialtat a la Terrassa. L'altra és aquesta conversa que tindrem avui amb aquestes dues historiadores que ja us presento. I la tercera és la ruta que es farà el dia dissabte, dia 17. Molt bé. I doncs, la gent que organitza això va pensar que 110 anys, a 110 anys vista d'aquesta vaga tan important que va tenir lloc en 1913, valia la pena muntar aquest tríptic d'activitats. I per parlar-ne, i per parlar del context, tenim aquí dues historiadores especialistes en el moviment obrer, en la participació de les dones en el moviment obrer i sindical i en les figures d'aquestes dones que val la pena que recordem, perquè normalment no tenim presents. I som, per una banda, i la tenim allà, la Laura Vicente, i per altra banda, la Dolors Miró. Totes dues són historiadores. La Laura Vicente és doctora per la Universitat de Saragossa, la Dolors Marín ho és, i és doctora en Història Contemporània per la Universitat de Barcelona. Totes dues han treballat a fons aquests temes que comentàvem abans. En concret, la Laura Vicente és especialista en Teresa Claramunt, però també en Mujeres Libres, i en general ha treballat molt el tema de la presència de les dones en el moviment sindical, la Red Anarquista o les Dones Lliurepensadores. I la Dolors Marín també. La Dolors Marín és autora de diversos llibres sobre l'història de l'anarquisme, la presència de les dones en aquests moviments de lliure pensadors i anarquistes, el Maquis o la Sabana Tràgica. Llavors, en principi, la Laura Vicente ens exposaria el context, com era la situació social, la situació laboral i política que envoltava la vaga, i la Dolors Marín ens parlaria una mica més en concret de en què va consistir aquesta vaga de la Constància. La gent que promou aquestes activitats està molt interessada a Sants va tenir molta repercussió, anirem resseguint també quins espais de Sants se'n va fer, eren els més punters en relació a aquesta vaga. Bé, doncs així que comencem. I donem la paraula a la Laura. Hola, buenas tardes a todos y a todas. Bueno, primero agradecer la invitación para hablar de este tema, del aniversario de la huelga de la Constancia, que creo que es importante recordar estos hechos para ir construyendo una genealogía que tiene que ver con el mundo de las clases populares, trabajadoras y demás, pero sobre todo desde la perspectiva de las mujeres, que habitualmente es más desconocida y un poco. En lo que os quiero comentar, veremos por qué, en gran parte, por qué esa experiencia sindical anarquista que tienen las mujeres en Cataluña y en otras zonas, pues es mucho más desconocida, más invisibilizada que la de los hombres. Entonces, yo, efectivamente, cuando me hicieron la propuesta de hablar del contexto, pensé, bueno, pues yo lo voy a orientar de una manera, se puede orientar de muchas formas. Yo no os voy a hablar mucho o prácticamente nada del contexto político, pero cuando al final, en el debate, si os apetece preguntar o conocer alguna cuestión relacionada con la cuestión política, pues sin ningún problema puedo ampliar algún aspecto que os pueda interesar, etc. ¿Vale? Bien, yo he dividido mi exposición en dos apartados. Voy a hablar primero de las fábricas y su vinculación con las mujeres
Y luego un segundo apartado donde voy a hablar del sindicalismo y el anarquismo y también su vinculación con las mujeres. ¿De acuerdo? Vale, pues como vamos a ver a lo largo de esta exposición, hay una idea que está siempre presente cuando se habla de mujeres y fábricas. Y esa idea que está presente y que vamos a, que yo voy a ir, digamos, planteando a lo largo de toda mi exposición, es que la fábrica era cosa de hombres. O dicho de otra manera, que las mujeres no tenían su lugar, su espacio, no eran las fábricas. Por este motivo voy a hacer una primera reflexión antes de entrar en el tema de las fábricas y de la presencia femenina en estas. Bien, el sistema político precisamente a través de leyes y a través de otros mecanismos culturales de control social informal confinaron a las mujeres en el ámbito doméstico y se les dio una identidad única como madres y esposas. Las leyes que se aprobaron tanto en Europa como en Estados Unidos establecían sistemáticamente el dominio masculino y la desigualdad femenina. Las mujeres carecían de ciudadanía, no tenían la ciudadanía, es decir, no tenían derechos políticos ni civiles. Tenían restricciones para todo, para acceder a la propiedad, para acceder a la herencia, para acceder a la enseñanza, a la educación, para acceder incluso al trabajo. Y su presencia en los espacios públicos estaba también limitada, a la vez que se mantenía su dependencia respecto a los hombres. Al padre primero, después el marido, e incluso cuando quedaban viudas, del hijo mayor. La discriminación legal de las mujeres se garantizó en la España de la Restauración, que es el periodo, digamos, político en el que se inscribe el conflicto del que nos hablará sobre todo Dulós. Esta discriminación legal de las mujeres se estableció a través de tres códigos: el Código Civil, el Código Penal y el Código de Comercio. Los tres fueron aprobados en la década de los 70 y de los 80 del siglo XIX. La mujer casada realmente no tenía autonomía personal. Dependía totalmente en el terreno económico del marido. Ni siquiera era dueña de los ingresos que generaba su propio trabajo. Además, le debía obediencia al marido y necesitaba autorización para desempeñar prácticamente cualquier actividad. El poder del marido sobre la mujer casada fue reforzado, además, con medidas penales que castigaban cualquier transgresión a la autoridad del marido. Por tanto, nos encontramos a las mujeres sufriendo discriminación legal, segregación laboral y, de alguna manera también, desigualdad de oportunidades en todo el ámbito educativo. Todo eso, además, reforzaba las normas básicas de un sistema que se generalizará y que ahora brevemente comentaremos, que es lo que llamamos el sistema de género vigente en el siglo XIX. Las leyes, por tanto, y las normativas oficiales contaban con un conjunto de creencias, hábitos, valores, reglas de conducta, etcétera, que no estaban integradas en las leyes y que, digamos, sustentaban ese discurso de género. Entre los mecanismos culturales de control social informal, que son mucho más difíciles de detectar y, por tanto, muchas veces también de cuestionar, voy a hacer referencia a cómo se representaba la feminidad, porque tiene relación con lo que después comentaremos. Se construyeron, desde esos mecanismos culturales, se construyeron representaciones de esa feminidad a través de imágenes de inferioridad de las mujeres, tanto física como intelectual. O sea, las mujeres eran inferiores tanto desde el punto de vista físico como desde el punto de vista intelectual. Y se las representaba, por tanto, necesariamente subordinadas al hombre, a la figura del hombre. El hombre era el verdadero adulto, las mujeres, de hecho, no llegaban nunca a la mayoría de edad, eran personas dependientes de los hombres
y eran ellos los que sabían lo que a las mujeres les convenía, lo que tenían que hacer, las representaban en todos los aspectos, digamos, de la vida pública, etc. La feminidad quedaba definida por la ternura, la abnegación, la dedicación a los demás. Frente al raciocinio, al interés propio y al individualismo, que eran el epicentro de la masculinidad. Así se creó un modelo de mujer que se generalizó en la sociedad occidental, evocado a través del arquetipo del ángel del hogar. Este arquetipo era un arquetipo burgués, claramente, pero caló, contagió también a las clases populares, al mundo obrero incluso. Bien, ¿cómo se expandía este arquetipo del ángel del hogar? A través, sobre todo en lo que hacía referencia a la burguesía, clases medias, etcétera, a través de la literatura de buen comportamiento y urbanidad, a través de la literatura, incluso a través de textos médicos y científicos que aseguraban que la base de la vida de las mujeres era la maternidad, que ese era su principal fin en la vida. Partiendo de esto, la identidad no podía pensarse, la identidad femenina no podía pensarse fuera del matrimonio y, por tanto, dentro del ámbito doméstico, en el cual, dentro de este ámbito doméstico, la feminidad queda definida por esta figura angelical y abnegada, aunque tuviera poco que ver con la realidad. Pero el arquetipo estaba ahí, presente y condicionando a todas las mujeres. Pese a que las mujeres tenían que ser competentes en muchos ámbitos para hacer frente a las tareas domésticas y a todo el amplio campo de lo que hoy llamamos los cuidados, este discurso de género, que le llamamos también discurso de la domesticidad, le negaba su perfil como trabajadora. Las tareas domésticas, los cuidados, no eran considerado trabajo, no eran valorado como tal, aunque para el sistema económico fueran algo fundamental, eran un elemento clave para que el sistema económico pudiera funcionar, como se sabemos ahora y sigue siendo ahora así. Este amplio campo de los cuidados, de las tareas domésticas, etc., como era algo natural, que las mujeres lo hacían por el hecho de ser mujeres, se invisibilizaba, se naturalizaba, como estamos diciendo, era algo natural, no era algo que las mujeres tenían que aprender, se suponía que lo transmitían y lo aprendían de forma natural por ser mujeres, simplemente. Se invisibilizaba y era gratuito, con lo cual la jugada para la economía capitalista era redonda, como bien sabemos. Todo ha empezado a cambiar cuando esas tareas han empezado a tenerlas que hacer mujeres a cambio de un salario. Y por tanto ahí se ha abierto una brecha actual, que es un elemento que creo que podemos en el debate también, sería un tema interesante a debatir, ¿no? La diferencia entre lo que sucedía en esta época y lo que sucede en la actualidad. Yo creo que la historia, si tiene algún valor, es la conexión con el mundo de hoy, con la realidad de hoy. Está muy bien curiosear en el pasado y conocer qué ocurrió en el pasado, pero yo creo que el valor, o al menos para mí como historiadora, el valor auténtico de conocer la historia es permitirnos conocer el presente. Bien, pero además este mismo discurso influía en la consideración negativa del trabajo extradoméstico. Es decir, las mujeres que trabajaban fuera de casa no eran bien vistas, se las presionaba desde diversos espacios, si no cumplían con sus funciones domésticas, no cuidaban a sus criaturas, etcétera, etcétera. De ahí podemos afirmar que las mujeres existía la idea de que solo trabajaban por necesidad, una necesidad perentoria del núcleo familiar es lo que las obligaba a salir fuera del ámbito doméstico, pero se consideraba también que era algo provisional. Y esto es muy importante, entenderlo para comprender muchas cosas de lo que pasa en el ámbito de las fábricas, del trabajo, del sindicalismo incluso,
etc. Que el trabajo de las mujeres fuera de casa se consideraba provisional, aunque muchas veces se alargaba mucho tiempo. Pero siempre existía esa idea. Por tanto, la fábrica o cualquier taller o cualquier lugar de trabajo no era su lugar, no era su espacio. Bien, dejando claro, por tanto, que la idea que predominaba de que las fábricas, vamos a entrar ya en el tema, eran espacios masculinizados, vamos a hacer referencia brevemente a algunos aspectos que son importantes para contextualizar la huelga de la Constancia. Bien, como todos sabemos, y por tanto no voy a detenerme ahí demasiado, durante el siglo XIX el sector que primero introdujo la máquina de vapor en Cataluña fue la industria textil del algodón. Fue en este sector donde las mujeres se incorporaron por primera vez prácticamente al ámbito de laboral de la fábrica. Es remarcable en el crecimiento de la industria textil del algodón la oleada de prosperidad y buenos negocios que se produjo entre aproximadamente 1871-1883, que se conoce con el nombre de la fiebre del oro. En esta etapa se empieza a producir la sustitución de los telares manuales por los telares mecánicos de manera generalizada. Podríamos ubicarlo en el último tercio del siglo XIX, básicamente, 1870-1900. Es ahí donde se produce un claro aumento de las unidades de funcionamiento, el uso creciente de la energía de vapor y con ella el aumento de la productividad. Los cambios en la organización del trabajo, los cambios tecnológicos que se van produciendo, provocan poco a poco una preferencia por parte de los fabricantes hacia la mano de obra más barata. Y la mano de obra más barata era la de las mujeres y la de la población infantil, niños y niñas. Bien, entre 1870 y 1890 el número de mujeres del sector textil creció de una manera bastante importante, bastante significativa. Hacia 1900, para que veáis un poco la proporción, ¿no? Algunos datos siempre vienen bien, las actividades textiles significaban el 28,14% de toda la población activa femenina del sector secundario. Por tanto, más de un cuarto del total de mujeres que trabajaban en el sector secundario lo hacían en la industria textil. Esa cifra se incrementa bastante, en 1930 pasa a ser el 32,66%. Es decir, un tercio de todas las mujeres que trabajaban en el sector secundario lo hacían en la industria textil. Por tanto, eso os da la pauta de esta feminización que se produce en las plantillas de las industrias textiles para mantener los límites salariales bajos. Este proceso de feminización fue muy notorio en las ramas fabriles, hilatura y tejidos, en los géneros de punto también, y menos, bastante menos, en la rama del agua, o sea, tintes y aprestos eran sectores mejor pagados, con mejores condiciones de trabajo y, por tanto, se mantuvo el predominio masculino. A finales del siglo XIX, las mujeres recibían por el mismo trabajo que los hombres un poco más de la mitad de su salario. Curiosamente, aunque hicieran el mismo trabajo, era más valorado el de los hombres. Porque, claro, valorado no quiere decir que por eso prescindieran del trabajo de las mujeres, pero era más valorado porque valía más, simplemente. Los empresarios, evidentemente, no querían renunciar ni siquiera a la mano de obra infantil, que en parte era también femenina, puesto que esta era muy barata, más barata aún que la de las mujeres adultas. Incluso antes de llegar al mínimo de edad legal para que los niños y niñas, vamos a decirlo así, porque cuando diga la edad pues no vais a entender muy bien, se podían incorporar legalmente al trabajo, eran los 10 años. Es decir, a partir de esa edad era legal, pero había muchos niños y niñas que se incorporaban antes, que no iban a la escuela, que eran analfabetos y analfabetas, por tanto. Y estos niños y niñas acompañaban a sus padres o a sus madres adultos al trabajo. Iban con ellos y con ellas a las fábricas y escobaban los locales, ayudaban en ciertos trabajos
a los adultos y por ello recibían unos cultivos semanales. Eran las llamadas chinches de fábrica. Os imagináis por qué, ¿no? Por el tamaño. Es decir, pensar que había niños y niñas de 6, 7, 8, 9, 10 años pululando por los lugares de trabajo, jornadas de trabajo muy largas. Eran, evidentemente, los sectores peor pagados. Las condiciones de trabajo y de higiene eran también muy negativas, eran lamentables realmente. En los talleres, el espacio entre los telares, por ejemplo, era muy reducido, eran lugares mal iluminados, mal ventilados, en los cuales adolescentes y adultas trabajaban durante 11 y 12 horas adoptando posturas forzadas, sobre todo con los telares, respirando el polvo en suspensión que desprendían los materiales con los que trabajaban. Estas condiciones de trabajo provocaban que muchas trabajadoras del textil, especialmente las de regeneración de las lanas, tuvieran enfermedades como inflamaciones y ulceraciones en la mucosa pulmonar que muchas veces degeneraban en tuberculosis. Eran enfermedades industriales, eran profesionales, había muchísimas personas, hombres y mujeres, en este caso estamos hablando de las mujeres, con este tipo de enfermedades. Por otro lado, era en la edad en que se hacía el aprendizaje del oficio, que más o menos era entre los 15 y los 19 años, cuando el comportamiento de los salarios ponía en evidencia una clara segregación por razón de sexo. El salario de los adolescentes en esa edad, que he dicho, 15-19 años, se duplicaba. El salario de las adolescentes permanecía estancado. Algunas mujeres aprendían el oficio, pero pocas. Incluso estas que aprendían el oficio, por razón de sexo, acababan cobrando menos. Como hemos dicho, la proporción que hemos señalado, un poco más de la mitad que los hombres. Bien, la realidad era que las mismas familias transmitían el planteamiento a sus hijas, hermanas, compañeras o mujeres, etc., de que, puesto que las mujeres tenían que vivir en el ámbito doméstico, y cuando se casaban o cuando tenían criaturas, lo mejor es que abandonaran el trabajo en las fábricas, ¿para qué querían aprender el oficio? No hacía falta. Por tanto, muchas mujeres no lo hacían, no aprendían el oficio. Con lo cual, tenemos a un porcentaje bastante importante de mujeres que eran jornaleras, no conocían el oficio y, por tanto, esa ya era una razón para cobrar menos que los hombres que sí conocían y aprendían el oficio. Pero ya hemos dicho que el trabajo de las mujeres era transitorio, al menos así se contemplaba. Únicamente, como hemos dicho, se asumía que las mujeres pudieran trabajar si había una gran necesidad económica. Pero esa necesidad económica era puntual. Si encontraba un hombre o bien el núcleo familiar, cuando sus criaturas empezaban a incorporarse al trabajo, lo mejor es que la mujer abandonara el trabajo y volviera al ámbito doméstico. Las mujeres además sufrían en las fábricas, cuando trabajaban en las fábricas y talleres, una doble explotación. Como señalaba la obrera textil, que conocía muy bien ese trabajo, Teresa Claramunt, cuando decía, y cito literal, en el taller se nos explota más que al hombre, en el hogar doméstico hemos de vivir sometidas al tiranuelo marido. Cierro la cita. Tras las largas jornadas de trabajo, por tanto, las mujeres, después de trabajar su jornada laboral, tenían que hacerse cargo de las tareas domésticas, de todo el ámbito de cuidados, etcétera, etcétera. Y esta doble explotación, de alguna manera, también influyó en la huelga de la Constancia. Bien, pasamos a hablar un poco del sindicalismo, el anarquismo y las mujeres. Bien, como hemos visto, a finales del XIX los códigos civil y penal establecían claramente esa subordinación femenina y esa realidad cotidiana de la doble jornada de trabajo, en la fábrica y luego en casa.
Esta doble jornada hacía prácticamente imposible que las mujeres tuvieran tiempo para ir a las reuniones sindicales. ¿De dónde sacaban el tiempo? Si trabajaban 10 horas, 12 horas y luego tenían que atender las tareas domésticas, ¿de dónde sacaban el tiempo para ir a las reuniones en los sindicatos o en otros organismos? Por otro lado, hay que decir que las mujeres no eran bien recibidas en los locales y en las asociaciones, tanto sindicales como societarias de sociedades obreras, ya que, como os he dicho, no acostumbraban a ser mano de obra cualificada y, por tanto, en las sociedades obreras de oficio tenían una actitud de exclusión de estas mujeres por no estar cualificadas. En los sindicatos, teóricamente, sociedades obreras de resistencia, luego sindicatos, no existía esta exclusión, no se excluía a las mujeres si no tenían, digamos, aprendido el oficio. Sin embargo, en los sindicatos se desarrolló un vocabulario tradicional de combate, lucha, enfrentamiento, que poseía claras connotaciones de género por su obsesión con una virilidad a veces inconsciente, por la cual hacer sindicalismo era mostrar, y perdonad la palabra, que si suena un poco mal sonante, hacer sindicalismo es tener cojones. Este vocabulario, en gran medida machista del sindicalismo, rechazó otras relaciones posibles con el sindicalismo emancipador que pudieran desarrollar las mujeres y que no fueran por esa vía tan de esa dinámica del enfrentamiento, de la lucha, etc. Se cerró esa posibilidad, porque en los sindicatos y en las sociedades obreras de oficio, pero especialmente en el sindicalismo, dominaba este planteamiento. Por tanto, los locales de las sociedades obreras y de los sindicatos eran también espacios masculinizados, donde las mujeres muchas veces se sentían fuera de lugar. No se encontraban cómodas. Y por eso vemos y sabemos por testimonios de mujeres libres, por ejemplo, que sí se afiliaban, pero luego no iban por los locales, no iban a las reuniones, salvo una minoría más consciente, más involucrada, etcétera, etcétera. Estaban más cómodas en otros espacios, en los ateneos, en los espacios barriales, ¿no? En los espacios, digamos, de los barrios, se encontraban mucho más cómodas realizando, digamos, otro tipo de actividades. Por tanto, esto nos indica que las mujeres tenían difícil el activismo sindical también. Pese a ello, como sabemos, hay algunas mujeres que lo hacen, que lo llevan a cabo, y aunque es reducido respecto a los hombres, pues existió. Y yo, como digo, como me gusta llevar las cosas a la actualidad, igual también deberíamos preguntarnos si en parte no sigue siendo así en la actualidad. Bueno, yo cuando miro quiénes son los secretarios generales, cuando miro un poco las juntas directivas, que negocio, etcétera, pues lo que veo es que predominan los hombres claramente. Por tanto, quizás es un tema también interesante de debate. Bien, veamos el tipo de sindicalismo que se desarrolla en esta época, cómo evoluciona, qué papel tiene el anarquismo. Las sociedades de oficio y los sindicatos obviamente quieren controlar el mercado de trabajo por el lado de la oferta para poder hacer realidad la solidaridad entre la comunidad de oficio, si son sociedades obreras de oficio, o de rama productiva, posteriormente los sindicatos. Este control del mercado laboral se sostiene a través de diversas prácticas, del aprendizaje, el reparto del trabajo durante las crisis, las listas de parados, el sindicato, el rechazo al destajo, la prohibición de horas extras, etcétera, etcétera. Aunque el societarismo intentó asociar a las mujeres ya antes de 1868, a las mujeres, sobre todo de oficio, a las que tenían el aprendizaje, hiladoras y tejedoras, en el fondo buscaban una forma encubierta de excluirlas de los lugares de trabajo, de las fábricas o de los talleres, puesto que partían de la convicción de que el lugar de las mujeres no era ese, no eran las fábricas ni los talleres, y que además les arrebataban el trabajo a ellos por cobrar salarios más bajos.
en lugar de plantearse, vamos a reivindicar que las mujeres corren como nosotros, lo que se planteaban es estas mujeres nos quitan el trabajo. Esta idea la justificaban con argumentos de todo tipo y además como muy buenistas, ¿no? Sentimientos humanitarios, razones higiénicas o de salud, por ejemplo, que conducen a la prohibición del trabajo nocturno de las mujeres, cosa que se aprobó en 1912 y que no fue muy bien recibido justamente por las mujeres. O en el mismo año la ley de la silla, que consistía en que las mujeres en el trabajo pudieran sentarse en una silla si se cansaban. Claro, aparentemente es humanitario, pero en realidad ¿qué esconde? La idea paternalista de que las mujeres son inferiores, se cansan más y se tienen que sentar en una silla. Así, bajo leyes teóricamente proteccionistas se esconde paternalismo, incluso dificultades para algunas mujeres de trabajar donde lo hacían, por ejemplo, en el trabajo nocturno, que a veces les iba mucho mejor para poder cuidar a sus criaturas luego durante el día. Bien, aunque las mujeres de la Federación Sindical Textil de las tres clases de vapor, que será la organización que antes agrupará a las mujeres de, con oficio, digamos, tan solo se conoce a una dirigente femenina conocida como Marieta la Rubia, de la que desconocemos incluso el apellido, que actuó entre 1888 y 1890. Las políticas societarias y los discursos exclusionistas que veníamos comentando hacia los no cualificados se intensificaron a finales del siglo XIX durante la crisis económica que se produce durante la década de 1880 y que prácticamente fue desintegrando a las tres clases de vapor. Esta crisis llevó al societarismo textil hacia el sindicalismo de influencia socialista o anarquista, Cataluña mayoritariamente anarquista, con un discurso más comprometido con los intereses de las mujeres, en cuyo seno aparecieron incluso propuestas, esto creo que es muy interesante, de constituir sociedades obreras femeninas, compuestas solo por mujeres, algo que no era muy bien aceptado dentro del internacionalismo, que optaba más por organismos mixtos. Pero efectivamente estas propuestas de crear sociedades de obreras de oficio de mujeres se producen en ese contexto de la Primera Internacional por parte de obreras que no aceptaban la irrelevancia a la que se les sometían sus propios compañeros de trabajo, los hombres de su mismo oficio, aunque ellas fueran mayoría en algunas fábricas. Destaca este objetivo de nuevo Teresa Claramunt y otras mujeres, pero Teresa Claramunt en concreto, que ya participó con 22 años en la creación de un organismo de obreras, que sí es un nombre muy largo, pero de connotaciones internacionalistas muy claras. Se llamaba Sección Varia de Trabajadoras Anarcocolectivistas de Sabadell, que se creó en el año 1844. De nuevo la vemos involucrada en la constitución 1883. De nuevo la vemos involucrada en la constitución de la Agrupación de Trabajadoras de Barcelona en 1891 y del posterior Sindicato de Mujeres del Arte Fabril en 1901. Como ya he mencionado, el momento en que se inicia este activismo societario era muy oportuno, ya que se venía produciendo en la industria textil un proceso de sustitución de la mano de obra masculina por la femenina, que era mucho más barata. Incluso Teresa Claramunt en un meeting en Sabadell recrimina esta sustitución de la que estamos hablando y dice, recogido en la prensa en 1880, excita, leo literal, excita a la mujer para que no se preste al juego de la burguesía que le hace ocupar el puesto del hombre en la fábrica porque se presta más a la inicua explotación. Pensemos que esta sustitución del hombre por la mujer comportaba una reducción catastrófica de los ingresos familiares, porque en esta época cada persona cobraba un salario individual, no era familiar, no se
pensaba que con un salario de adulto se pudieran cubrir las necesidades de las criaturas, y eso es lo que obligaba al trabajo infantil, ¿eh? Que allí cada uno tenía que trabajar, porque si no, no llegaba con los ingresos de los adultos para cubrir las necesidades de las criaturas. Por otro lado, este proceso de feminización hace necesaria para los obreros sindicados la participación de las mujeres en los sindicatos, porque si se convocaban huelgas y las mujeres no apoyaban esas huelgas, estas fracasaban. Pensemos que Teresa Clara Moon tiene su experiencia en una larga huelga en Sabadell, conocida como la huelga de las 7 semanas, entre mayo y julio del 83, que planteaba la reducción de la jornada laboral y que le confirmó a ella, y así lo recogió en sus intervenciones, en mítines y en algunos artículos que empezó a escribir, la necesidad de que las mujeres se incorporaran a las sociedades obreras y que, obviamente, participaran en las huelgas, porque si no el riesgo de perderlas era muy alto. Bien, frente al societarismo de oficio, que tenía semejanza con los antiguos gremios, se fue configurando de la mano del anarquismo un nuevo sindicalismo de clase que implicaba liberar a las mujeres del tutelaje de los dirigentes de las 3 clases de vapor, en palabras de Teresa Clara Moon, falsos redentores, adormideras que habían aletargado a las hijas del pueblo. Así hablaba de las 3 clases de vapor. Acabado el siglo XIX, los anarquistas concentraron su propaganda en los barrios obreros, obviamente, de las ciudades industriales, y empezaron a lograr que las mujeres se fueran incorporando a las sociedades obreras de resistencia, que estaban integradas en la Federación Regional, y fueran abandonando las 3 clases de vapor. Pero, lógicamente, los amos de las fábricas no estaban por facilitar la tarea. Eran muy conscientes de que si las mujeres se afiliaban y se organizaban en estas sociedades de resistencia, las cosas se iban a empeorar claramente, iba a haber más conflictividad, iba a ser más problemático, ¿no?, el mantener esa explotación sobre las mujeres. Realmente, aunque no fue fácil esta incorporación a estas sociedades de resistencia, aparte de la propia tradición, ¿no?, de las sociedades más de oficio, luego, si acaso, distinguimos un poco, porque esto es bastante interesante y afecta también a la huelga de la Constancia, está también relacionado. Pues como os decía, las trabajadoras se fueron incorporando poco a poco a estas sociedades más de lucha, más de clase, y en un meeting en el que participó Teresa Clara Moon también se planteó que esto tuviera su reflejo en la creación de una comisión de obreras textiles de Barcelona y que elaboraran un documento que se elaboró finalmente y que se tituló, digamos, A las obreras del arte fabril, en diciembre de 1901. Vamos a detenernos un poco en este texto porque creo que es bastante interesante. Voy a empezar con una cita de este texto que dice así: digamos a todos los hombres, ricos y pobres, altos y bajos, explotados y explotadores, que la emancipación humana depende del grado de moralidad que para nosotras se reserve. Rechacemos toda mezcolanza con hombres que quieren dirigirnos. No queremos directores, tutores ni jefes. Levantemos nuestras conciencias y triunfaremos. No seamos esclavas, mujeres somos. Lo dicen bastante claro. Este escrito es muy interesante realmente. Partía de la afirmación de que las mujeres eran más esclavas y estaban más explotadas que los hombres. Por una razón, cobraban menos y trabajaban más horas. Pero el problema, según estas mujeres y según este texto, no era solo la jornada y el salario, sino la salud. O sea, las mujeres inciden en este tema, ya que, dice el texto, el enrarecido y mortificante aire de las cuadras envenenaban los pulmones de las trabajadoras y las hacían enfermar y envejecer rápidamente. Se cierra la cita. Además,
añade, las obreras están, y abro cita otra vez, rodeadas de todos los peligros y de los insanos caprichos de nuestros amos y sus lacayos. Pensemos que había abusos sexuales, estaban a la orden del día, el acoso sexual en las fábricas, en los talleres, etc., y apenas nadie lo denunciaba. Dice el escrito que si las obreras sufrían en silencio y con indiferencia, y vuelvo a citar, era por culpa de los hombres que se han llamado redentores nuestros. Por ello, era necesaria una organización puramente nuestra, mantenida y dirigida por nosotras mismas. Las reclamaciones por las que planteaban la necesidad de estas organizaciones eran bastante clásicas: reducción de la jornada laboral, aumento del salario, regularización de todas las mecánicas fatigosas y abusivas. Y os llamo la atención sobre esta última, y cito literal: y más que todo, respeto a nuestra dignidad de mujeres y consideración a nuestro estado de madres y esposas. Fijaros lo que os he dicho al principio, esa identidad única del discurso de género de que eran madres y esposas aparece aquí, aun cuando estas mujeres le dan la vuelta para reivindicar dignidad para algo tan valorado, tan difundido por ese arquetipo y tan denostado en las fábricas y en los talleres. Bien, la campaña de propaganda a favor de la organización de las mujeres del arte fabril se fue extendiendo por todas las barriadas obreras y a pesar de los obstáculos que ponían, digamos, los amos de las fábricas. Fijaros que este se creó un sindicato de mujeres del arte fabril, como os he dicho, en 1901, que desaparece como consecuencia del fracaso de la huelga general que se produjo en 1902, pero esto es claramente ya la genealogía del Sindicato del Arte Textil de la Constancia. Es claramente un antecedente. Bien, bueno, encontramos motivos de la huelga del 13, pero esto me lo voy a saltar porque ya lo explicaré y me estoy alargando quizá demasiado. Bien, este sindicalismo del que estamos hablando, mixto o femenino, ofrecía un discurso de clase que apostaba por una mayor igualdad, la denuncia de la doble jornada de las obreras y una mayor sensibilidad respecto a su papel en las luchas sociales. El nacimiento de Solidaridad Obrera y luego de la CNT, esta última en 1910, establecieron las condiciones para organizar este nuevo sindicalismo que durante estos años había ido rompiendo el viejo societarismo de oficio y que fue incluyendo a las personas descualificadas, lo que equivalía a incluir a las mujeres. Sin embargo, como se comprobará muy pronto, este modelo sindical volvió a subordinar los intereses de las obreras a los sectores de oficio masculino, siendo común y sistemático que las juntas directivas estuvieran formadas exclusivamente por hombres. De esta manera, esta problemática la volvemos a encontrar luego en las décadas posteriores, cuando se constituyeron también los sindicatos únicos, ya a partir de 1918, estructura ya característica de la CNT. Bien, además existía el problema de la poca cooperación de muchos de los cabezas de familia que persistían en la idea, en cierta manera, de que el sindicato tampoco era el lugar para las mujeres. No hacía falta que las mujeres se afiliaran y demás. La composición mixta de las juntas nunca se cumplió y el sindicato volvió a reproducir prácticas exclusionistas también para los no cualificados. Y ya me voy a hacer un pequeño salto. Incluso en el proceso de la revolución social que se produce a partir del 19 de julio de 1936, encontramos ausentes a las mujeres de los puestos de liderazgo de la mayoría de los sindicatos, de las colectividades, en los equipos de trabajo en el campo, en los comités y ya no digamos en las milicias. Se mantuvieron las diferencias salariales en función del sexo, incluso el acceso a ciertos trabajos, incluso en las empresas colectivizadas, tanto en el medio rural como en el medio urbano. Es decir, que por tanto el camino era largo y hasta aquí llego yo. Muchas gracias por venir.
Bé, doncs bona tarda a totes i a tots. Gràcies per venir. Gràcies, Laura, perquè has estat magnífica, com sempre, explicant les condicions de les dones de la classe treballadora. Jo, que soc del barri d'aquí al costat, suposo que, com la majoria dels que esteu aquí o les que esteu aquí, soc filla, neta i besneta d'obreres textils de fàbrica. La meva tataràvia, la Maria Tarantino, era treballadora de la meva mare i el meu besavi també, de Siderio Prats, que van a cremar esglésies quan la Setmana Tràgica i va ser detingut. A la meva àvia, Quimeta Prats Tarantino, als 8 anys, en 1918, ja treballava pel senyor Avelino Trinxet. És a dir, als 1918-19 es contractava nenes de 8 anys per treballar a les fàbriques. O sigui que no ens ho inventem, la Laura i jo, això de l'explotació infantil, que té molt a veure amb la vaga de la Constància, sinó que si ara aneu a qualsevol arxiu de barri i demaneu les fotografies de les fàbriques, veureu homes, dones i nenets i nenetes sentats a baix. No és que es posessin allà perquè feien la foto, sinó perquè eren els treballadors i les treballadores infantils d'aquells grans explotadors capitalistes catalans. Tenim aquí els grans noms de tot el que serà l'empresariat català que pot arribar a construir totes aquestes fàbriques que encara tenim ara, que per sort algunes les podem conservar com a patrimoni industrial, però per desgràcia moltes ja no existeixen, però trobarem que s'han creat aquestes grans fàbriques a partir dels negocis colonials, a partir del finançament de, sobretot, el comerç d'alcohol, també, o sigui, alcohol vol dir licors, que exportàvem a Amèrica amb el comerç triangular, que va explicar molt bé el Josep Maria Fradera, també amb el comerç de persones, traficants d'esclaus, i tot aquests diners, aquest capital financer, moltes vegades, per aquestes mateixes famílies, com seria els Comillas, per exemple, es reinverteix en la gran indústria tèxtil catalana. Fa molts anys, quan jo era més joveneta, es va fer una exposició magnífica que es deia Catalunya, la fàbrica d'Espanya. Amb aquesta exposició s'explicava com a Catalunya hi ha una gran embranzida industrial, com molt bé explicava la Laura a finals del segle XIX, on Catalunya troba un mercat idoni, que és la resta de l'estat espanyol, per anar venent tots els productes que estem fabricant aquí. Des de la pana de tramviaire que es deia, que eren les panes que es feien aquí a la Trinxet, per abastir tot el que eren els autobusos i els trens, per exemple, tot el que eren les tapisseries, al cotó, que és la gran novetat de l'època, perquè és l'única roba que en aquells anys es pot fer neta, es pot planxar a casa, no contamina, prevén molt de moltes malalties infeccioses, perquè el cotó és només net allà. També tenim una gran indústria sedera, encapçalada sobretot per la família Vilomara, que arriba a tenir la seva pròpia caixa d'estalvis, deixeu-vos bé, però que és super, super important la Vilomara perquè s'assembla molt a la gran indústria sedera desenvolupada al País Valencià, que és importantíssima. I tenim una sèrie de diversificacions industrials amb el que seria tot el que és la producció tèxtil, que generalment, en broma, abans la gent li deia el ram de l'aigua. Fa molts anys, quan tenia jovenetes, una persona bevia molt deia és que aquest és el ram de l'aigua, però no, el ram de l'aigua era tintes a restos i acabados, és a dir, les estampacions, que eren hereves directes dels grans prats d'Indianes que encara conservem a la nostra, diguem-ne, topografia, tota la zona de Santa Eulàlia, de Sants, tota la zona que dona cap aquí baix, i on així es coneixien encara com a prats d'Indianes, perquè es posaven els teixits a secar al sol, i per això encara en la terminologia tenim el prat vermell, el prat de la manta, etc. També tenim important a dintre de lo que és tota aquesta producció tèxtil, el que es deia la Boduiteria, que era la fàbrica de les Sangoneres, que està tocant ja a baix a Can Balló, diguem-ne així, i cap a la zona d'Hospitalet. Allà s'elaboraven derivats del cànem. I tot això, totes aquestes fàbriques enormes, com l'Espanya Industrial, que teníem aquí darrere, doncs eren fàbriques on, com molt bé ha dit la Laura, la majoria de persones que treballaven eren dones. És per això que serà tan important la vaga de la Constància, perquè per primera vegada totes aquestes dones sortiran al carrer en massa, en bloc. I ara veurem per què surten. Però com us dic, eren unes dones molt silenciades, com molt bé ha dit ella, des dels anys 80 del segle XIX
estan intentant federar-se, estan intentant organitzar-se. Tenim el precedent important de la Isabel Vila, que li deien Isabel les 5 hores, perquè Isabel Vila de l'Empordà és pràcticament una de les dones vinculades a l'AIT, a la Societat Nacional de Treballadors, i Isabel Vila demana que els horaris nocturns els nens i nenes només treballin 5 hores. O sigui, està demanant la reducció del treball nocturn pels nens i les nenes. Per això li diuen Isabel 5 hores. Hi ha un grup de dones a la Bisbal que, si voleu anar, cada any fan una caminada, que és la caminada que va fer l'Isabel Vila, per reivindicar això. Isabel Vila va aconseguir formar sindicats femenins en aquella comarca, inclús van arribar a demanar el divorci, imagineu, al final del segle XIX, les dones estaven empoderadíssimes en aquells anys, i bueno, Isabel Vila va acabar fent de mestra racionalista a Sabadell, després d'haver patit un exili, té una vida atzarosa, però per mi és la vida d'una obrera de fàbrica. Com molt bé deia ella, els xinxes no se'ls deia només amb els nens, se'ls deia a les obreres de fàbrica, eren les xinxes de fàbrica. Era molt despectiu referir-se a una dona i dir-li xinxa de fàbrica. El Pere Colomines, que va estar detingut al procés de Montjuïc, gran amic de la Teresa Claramunt, té tota una obra dedicada a les xinxes de fàbrica, perquè estava veritablement esborronat del maltractament que patien les dones de fàbrica. Pere Colomines, que en aquells anys eren artistes, és detingut i condemnat a mort en 1896, i Pere Colomines ens ha deixat molts escrits autobiogràfics on ens parla de totes aquestes persones. I a més, Pere Colomines va ser l'editor d'una de les revistes anarquistes més importants de finals del segle XIX, que es deia Ciència Social, on col·laboren tot el grup d'activistes catalans de finals del segle XIX, que seran tots empresonats a 1896 amb una intenció claríssima per part de l'Estat de desarticular tot el moviment obrer català, que està començant a organitzar-se en contra de tots aquests patrons de fàbriques que, per desgràcia, encara molts carrers dels que ens envolten porten el nom d'aquests maltractadors i d'aquests explotadors. Un dels més famosos, el senyor Muntades, Muntades a Espanya, el gran amo de l'Espanya industrial, durant la vaga de la Constança és el president del Foment del Treball Nacional i és partidari, segons que ve, en aquells anys, d'arribar a un pacte. En canvi, a Belino Trinxet, com molt bé va explicar el meu marit, el Manolo, va ser tirotejat durant el període del vestuarisme. El mateix li passarà amb el Cedó, que formarà part també d'aquest comitè de la Constància. No sé si heu anat cap a Montserrat. Veureu que hi ha una xumaneia preciosa, helicoidal, que és de la colònia Cedó. Però aquest Cedó era de Líbio, també. O sigui, molt poc, era un home molt poc disposat a dialogar amb els seus treballadors i les seves treballadores. I arribats a aquest punt, farem una diferència important amb el que és aquest mapeig que us estic fent de les fàbriques tèxtils catalanes. A la vaga de la Constància es veurà molt bé, perquè una cosa seran les fàbriques que estan en nuclis urbans i les seves perifèries, seria el cas de tota la perifèria de Barcelona, on les fàbriques s'han anat col·locant els terrenys més barats, és per això que tenim tantes fàbriques a Sants, Hostafrancs, Hospitalet, Prat de Llobregat, però també a l'altra banda de Barcelona o a Badalona, on la vaga també serà molt dura, però tindrem també, a part de les perifèries urbanes, on tenim grans fàbriques amb moltíssima gent treballant, una discriminació molt bèstia pel que fa al que són les colònies industrials que s'estan començant a establir en aquells anys a les conques del Ter, de Llobregat, zones com Ripoll, molt allunyades del que seria la ciutat, on no hi ha pràcticament cap moviment de dones organitzats i on els patrons seran terriblement paternalistes amb els seus treballadors i treballadores. Els hi diuen que no cal que facin reivindicacions econòmiques perquè ja els hem donat un bordet, perquè poden complementar allò, etc, etc. I quan s'arribi finalment a un acord durant la vaga de la Constància, no en faran ni cas. O sigui que fixeu-vos bé perquè hem de distingir molt clarament el que és un moviment obrer a les Beceroles que s'està organitzant a tot el que seria el Pla de Barcelona i, diguem-ne, el que són els dos lleres, els rius, el Llobregat, el Besòs, que està més proper
inclús a la de Rata, tota la zona del Vallès, on hi ha un moviment obrer organitzat importantíssim, i el que serien les perifèries més llunyanes, diguem-ne, la ruralia, on hi ha fàbriques, però on els patrons són terriblement egoistes. I és divertit perquè un dels que composa la Comissió del Foment del Treball, per exemple, és un patró de Ripoll, que sobre ell anava de republicà i federal. Però clar, els seus treballadors els explotaven. Fixeu-vos bé perquè és una cosa que s'ha de diferenciar molt. Fixeu-nos bé perquè quan esclata la vaga de la Constància, esclata precisament perquè les dones ja no poden més. Les dones encara no estan pràcticament organitzades en sindicats. Haurem d'esperar el gran repunt de la CNT entre 1918-19, després precisament de la vaga de la canadenca, aquest. Llavors sí que un de cada dos obrers serà de la CNT, però abans no. Ja trobarem que cada vegada que hi ha hagut un intent per part de les dones d'organitzar-se ha sigut terriblement reprimit des del poder. Fixeu-vos bé, perquè hi ha l'intent d'autònoma de dones, a la que feia referència ara la Laura, quedarà descabassada precisament, sobretot en la gran repressió de després de 1896, amb l'excusa de la bomba de canvis nous. Després, amb la vaga del 2, tornaran a haver-hi detencions massives d'obrers i obreres, perquè han fet les vagues de la metal·lúrgia, i contínuament, o sigui, després trobarem ja la gran repressió després de la canadenca. Però fixeu-vos que de tant en tant, entre mig que hi ha hagut la gran repressió el 1906 dels mestres i les mestres racionalistes i els activistes a causa precisament del rap de flors del senyor Mateu Morral contra el Borbó a Madrid. Mateu Morral atenta contra el Borbó, però que treballa a l'escola de Ferrer i Guàrdia, escola coeducadora de nens i nenes, doncs està a l'escola el 1906. Ja no hi ha més escoles, però es detén a quantitat i quantitat de mestres que ja els havien detingut el 96, havien marxat a l'exili, ara els tornaran a detenir. O sigui, contínuament hi ha jornades de repressió contra aquells i aquelles que gosen saltar-se, diguem-ne, l'ordre establert. Un ordre que, molt bé explicava la Laura, té fonamentat sobretot, i s'ha de tenir en present, per l'Eglésia Catòlica, que denomina a la dona l'àngel de la llar. L'Eglésia Catòlica arriba a imposar a totes les fàbriques tèxtils que resi el rosari mentre treballes. O sigui, gran alegria, a sobre que estàs 14 hores davant del taler, has d'estar resant el rosari, no sigui que jo tu miris algun home que t'interessa que està allà treballant a la fàbrica i no l'explotar com tu. Diu que és promiscuïtat, homes i dones estiguin a la fàbrica, però calla, no defensen les treballadores i diuen que això serà difícil. Quan hi ha un intent d'impedir el treball nocturn dels nens, trobem a Catalunya Cristiana i a altres revistes catòliques molts, diguem-ne, moralistes cristians enfurismadíssims dient que les dones i els nens han de treballar, perquè si no, la indústria se'n va a la porta. O sigui, diuen claríssimament aquestes coses. És a dir, l'Eglésia Catòlica, per una banda, vol moralitzar aquesta vida de les dones, però per una altra banda, accepta aquesta burgesia que els tindrà contractats o que els tindrà vivint a les seves cases. Fixeu-vos en el paral·lelisme de mossèn Cinto i els Comillas, aquesta benentesa entre la gran burgesia literata catalana i els grans propietaris de la ciutat. Fixeu-vos, per exemple, després de l'esclat de la Setmana Tràgica, que és un atac directe als marquesos de Comillas, perquè la gent, Vox Populi, els acusa de ser els organitzadors de les lleves de soldats per anar a lluitar al Marroc, doncs fixeu-vos bé com aquesta vaga tan important de la Setmana Tràgica on es cremen les esglésies, o sobretot les escoles, durant molts anys se li dirà la manifestació de les dones, la revolta de les dones. És la burgesia que li diu Setmana Tràgica. La gent ho coneix com la revolta de juliol o la revolta de les dones. I va ser estudiant la Setmana Tràgica fa un fundiment d'anys quan jo vaig començar a veure els rostres d'aquestes protagonistes de les cares parlaré que participen ja a la vaga de la Constància. És precisament veient les llistes de detingudes de la Setmana Tràgica quan veus que hi ha obreres, però també hi ha dones de classe mitja-alta que estan cremant iglesias. O sigui, hem passat de l'Àngel de l'Hogar a l'imatge de la Gorgona, que està com la té en la mano, cremant
el símbol de la desigualtat. Hem passat d'una dona que l'Església vol domesticar perquè retingui el seu marit a casa, que li faci un bon sopar, que l'estimi molt, que el retingui a casa perquè l'home no es perdi anant als sindicats, a una dona que està actuant al carrer, està fent acció directa i està participant del que seria la presència al carrer. I precisament el que volia l'Església que la dona es quedés a casa. Fixeu-vos bé, perquè la Setmana Tràgica per mi és un gran precedent de la vaga de la Constància, perquè les dones s'acostumen ja a sortir al carrer, s'organitzen com a grups de barriades, que això és important, ho trobarem aquest fenomen una altra vegada a la vaga del 18, la gran vaga de dones de 1918, és impressionant, per mi és una de les vagues més dures brutalitzades per les dones, i una cosa que puc comprovar és aquest component barrial o local en l'organització de les dones. Penseu que quan esclata la vaga de la Constància, en absolut existeixen ateneus obrers, no hi ha sindicats, i les dones s'han d'ajuntar per barriades. Penseu-ne perquè és important. A on es concentraran? Doncs fixeu-vos, a les cases del poble dels radicals, que és l'únic que hi ha en aquella època, els radicals han obtingut una gran victòria, precisament aquí, Sants, Hostafrancs, etc. Tenim un component de radicals d'aquests de Barrucs, que ara està molt mal vist, amb Barrucs, però és innegable que tenia una base social tan bèstia com per aconseguir alcaldies a Barcelona, a Igualada i a molts altres llocs. O sigui, la gent el votava. La gent el votava perquè la gent es sentia republicana, es sentia maltractada i desconfiava de la burgesia catalana que anava a pactar a Madrid. Vull dir, per això a vegades quan aparegui Solidaritat Catalana en 1906 apareixerà també Solidaritat Obrera. Perquè la gent una mica desconfiava d'aquests burgesos amos de fàbrica que feien un catalanisme, una mica de literatura, però que a l'hora de la veritat els hi servien una mica apretant, vull dir, el que es deia les tuerques. I a on s'extén aquesta vaga que us dic jo de la Constància, que té un component barrial, un component grupal, de poca associació encara, després sí que creixerà l'associacionisme, doncs el trobarem que no es fa només a Barcelona, sinó a tots aquests llocs que us dic jo que hi ha una industrialització important. Seria Barcelona, Reus, Badalona, Hospitalet, Manresa, Terrassa i Sabadell, Mataró, Vilanova i la Geltrú, etc. És a dir, on hi ha grans centres fabrils, trobarem que les dones s'ajunten per demanar pràcticament el mateix. Què demana? Sobretot que redueixi la jornada laboral a 9 hores. Les obreres feien entre 14 i 16 hores. Malgrat la llei de l'any 12, que prohibia i que intentaria anar prohibint el treball nocturn de les dones, això no s'aplicava. Les dones seguien anant a treballar a la nit i és per això que si feu entrevistes, ara ja n'eren molt poques, de senyores que treballaven, amb els torns de nit et diran que anaven totes juntes a treballar, que s'esperaven, que tots aquests descampats que hi havia entre Hospitalet i Sants i Santa Eulàlia, on havien de passar la Riera Blanca per on baixava l'aigua cada dia, quedaven totes mullades, doncs anaven juntes perquè sovint els homes les assaltaven pel carrer. Les tocaven, les empipaven, i és per això que hi havia el costum d'anar totes les noies juntes a esperar-se per anar i tornar a la fàbrica. Com molt bé ha dit la Laura, hi havia també abusos per part de, no només dels patrons, sinó de qualsevol encarregat de fàbrica, el que serien els contramestres, aquells que vigilaven a les dones. Llavors aquests eren els màxims abusadors o els comptables. I què demanen? Doncs que s'acabin els torns de nit o que almenys siguin de 8 hores. Demanen també un augment salarial i que progressivament s'acabi amb el treball dels nens i de les nenes. Tot això, malgrat que s'arribarà a un acord, moltíssims patrons s'ho salten a la torera. Però el bo és que l'acord no arribarà. Després d'una lluita, que ara us l'explicaré, l'acord no vindrà de mans dels patrons catalans, sinó des de Madrid, on diuen que aquesta gent sembla que tingui raó. Però a Madrid no entenen el problema de Catalunya, pràcticament no poden imaginar-se el que és el treball de les fàbriques, però s'accepta aquestes reivindicacions i paulatinament es aniran aplicant, però com veureu, amb moltes reticències. Quan esclata aquesta vaga?
esclata el 30 de juliol de 1913 i trobem ja que a finals d'agost hem passat d'una primera sortida al carrer i la vaga que anava de 13.000 a 22.000 dones a 50.000 vaguistes al carrer. Aquesta vaga del 13 es replicarà amb una cruesa brutal amb una que he estudiat molt detingudament, que és la del 18. Que a més la del 18 passa tot aquí a Sants. Tot és l'Espanya industrial, la d'aquí Sants és espectacular. Vull dir, perquè la d'aquí el 18 ja es coneix com una vaga de subsistència, però és super espectacular, perquè les dones estan fent servir unes accions que tenen molt a veure amb les accions de les sufragistes angleses i amb les accions de l'acció directa. És a dir, s'autoconvoquen per sorpresa a l'aire lliure, no només davant dels mercats, sinó davant de les fàbriques. Quan hi arriba la policia ja s'ha convocat en un altre lloc, com si haguessin tingut internet aquestes dones, no? Vull dir, s'encaren amb la policia i, a més, el que tenen en comú, tant una vaga com l'altra, és que no volen que els homes marxin al costat d'elles, sinó que els homes s'han de mantenir sempre apartats de les dones. Com ho argumenten? Perquè diuen que així la policia no es pot infiltrar a dintre del grup de les dones, perquè llavors hi havia dones policies. Llavors elles saben que sovint la policia s'infiltra amb els mitjans obrers i aixina la policia del que passarà. Si són dones soles, saben que això no passarà. I a més, quan elles fan una manifestació important, silenciosa, a les Rambles, en 1913, les dones van al centre de la Rambla i els homes marxen al costat. Una mica pel que deia la Laura fa un moment quan es proposa aquesta societat de dones. Elles no volen interlocutors, no volen tutela masculina amb les accions sindicals i no volen també que la seva paraula estigui en mans o en la boca dels homes. Volen parlar per elles mateixes perquè es consideren amb prou entitat com per no ser infantilitzades pels homes. Fixeu-vos bé perquè us dic que demanen una sèrie de millores importants. La Mary Nash ho ha investigat una mica aquesta vaga, però qui més ho ha investigat? L'arxivera del Prat, l'Hospital de Montgea, que s'ha dedicat durant molts anys a estudiar la classe dirigent catalana, el foment del treball, com ataca la dreta amb els treballadors i les treballadores, i a partir d'aquí ella fa alguns anys ja a la revista de recerques va explicar una mica com havia anat aquesta vaga. També en Jordi el Badalejo, un bon amic, ha estudiat aquesta vaga a la zona de Badalona, perquè ell treballa sobre la zona de Badalona, i podem veure una mica també com ha anat a Badalona, i també hi ha un estudi molt petit sobre la vaga en un lloc tan llunyà com Igualada. Però ara us explicaré una mica com va anar. Fixeu-vos bé perquè trobem que abans hi havia hagut grans vagues de dones que encara no estan estudiades, perquè sembla que les vagues de dones no siguin importants. Tenim la del Vapor Nou en 1909, tenim la Casa Pasqual en 1914 i també a Reus el 1915 la Cotonera de Reus. I tenim aquesta, que és la que estem estudiant ara, la del 13, que tenim el que es coneix com el Sindicat de l'Art Fabril i Textil de Barcelona, la Constància. Què cridaven aquestes dones quan surten al carrer? Quin és el seu crit de guerra? Què deia la manifestació? Energia i constància. Constància és un nom preciós. Jo tenia una tieta, filla de lliurepensadors, va morir quan jo era molt petita, que es deia Constància. Constància és el nom de la primera lògia de Barcelona que va acceptar dones a dintre el seu redol, que era una lògia ubicada a Gràcia, que va acceptar, no la Teresa Claramunt, perquè no hem trobat evidències de que fos maçona enlloc, però sí moltes amigues de la Teresa Claramunt, la Lope de Ayala, la Rodent Sàrrega, el Llunes i Pujals, o sigui, el Tàrria de Del Mármol, que era un enginyer de l'època, o sigui, a la lògia la Constància és on moltes dones poden parlar per primera vegada entre els homes, en 1880. I no és estrany que la memòria d'aquesta lògia potser hagués passat amb aquest sindicat de treballadores del Pla de Barcelona. Com us dic, és un nom bonic i aquesta vaga quan va durar? Només 6 setmanes, fixem-nos bé, perquè la durada de les vagues sempre són de 6 a 8 setmanes.
primer la cosa comença a anar bé i al final la cosa sempre acaba amb l'ocupació militar de Barcelona per part de l'exèrcit. Primer intenten reconduir les coses, quan són les dones les que fan vaga, les intenten enganyar com si fossin dones. Sempre els diuen, saps que tu torna a la fàbrica, que això va molt bé, que ja ho farem, que ja prop la cosa no funciona. I al final, quan les dones ja no poden més, que és una característica importantíssima a tots els motius de dones, quan les dones surten al carrer no hi ha qui les pari. Per què? Perquè no defensen només uns acords aprovats en un sindicat, sinó que surten a defensar el que diuen elles al pa dels seus fills. Quan les dones surten al carrer és perquè tenen gana i no aguanten més. Passa que molts historiadors, inclús els marxistes, això diuen que són revoltes preindustrials, revoltoris de dones, que ara, dintre de l'historiografia contemporània, es segueix infantilitzant i despreciant la lluita de les dones. A vegades se'ls diu que és que no tenen una lideresa, com si fos necessària una lideresa per fer una protesta obrera. A vegades que hi ha falta de comandament. Però veiem que aquestes lluites van durar, van ser importants i van impregnar a les nostres àvies, als nostres avis, i és així com ha avançat el moviment obrer. Qui són les protagonistes d'aquesta vaga de les 6 setmanes? Unes dones que jo estimo molt, de Sabadell, que són les germanes Dolcet. Una és la Roser Dolcet, que a vegades als llibres li posen Rosario, perquè Roser castellà Rosario, i l'altra és l'Encarnació Dolcet. Són de Sabadell. Elles protagonitzen aquesta vaga del 13, però després les trobarem a la del 18 parlant. Parlant en públic, convocant a les companyes, i després una mica us explicaré què va passar amb elles. Segons alguns autors, aquesta vaga de les 6 setmanes va començar al CLOT i teníem ja el CLOT, que teníem un sindicat de dones que havia estat format el 1912, d'abril, i del Ram de l'Aigua. I aquest que us deia jo, o sigui, aquest seria de l'any 12, però és un sindicat molt minoritari, això és important. Hem de veure que quan comença la vaga, quasi no estan organitzades. I per això és important, perquè aquesta organització espontània de les dones, per mi, té molt de valor. I com us dic, feien el crit d'energia i constància, començarà el 28 de juliol, s'extendrà tot el mes d'agost i s'acabarà definitivament amb la tornada al treball d'homes i dones el 15 de setembre. A l'agost trobem 63.000 vaguistes a tot Catalunya. A Barcelona en concret tenim 256 fàbriques aturades amb 24.030 obreres que no van a treballar. Sovint se les anomenarà les explotades dels telers, perquè és horrorós. I, com us dic, què faran aquestes dones? Naturalment, els patrons intentaran, com sempre, subcontratar d'altres dones més empobrides que les nostres protagonistes perquè facin del que es diu esquirol. Un esquirol és aquell que va treballar a baix preu per rebentar la vaga. Què faran les nostres amigues? Doncs una acció directa, tallar-los les trenes, algunes d'aquestes esquiroles, les arremangaran, intentaran impedir que entrin a la feina, perquè veritablement el que estan portant endavant serà una vaga tan dura que al final alguns dels patrons del Foment del Treball diuen pactem perquè aquesta gent s'està morint de gana. Fixeu-vos bé que abans la gent no cobrava per mesos, cobrava cada setmana. Llavors, i vivien el dia, eren tan pobres que anaven de fiar, a vegades vivien el dia, clar, 6 setmanes sense cobrar, amb una família obrera, on tant l'home com la dona o els nens treballessin el tèxtil, volia dir passar fam. I en aquells anys encara no funcionen les caixes de resistència obreres. Llavors serà una vaga duríssima, però increïblement super invisibilitzada. Només trobem testimonis a Solidaritat Obrera, al Diluvio, naturalment, a les notícies, a algun d'aquests diaris, però els diaris de dretes la reflectiran molt poc, igual que va passar a la vaga del Diluvio. Els diaris de dretes intenten silenciar aquestes vagues tan dures. Com us dic, què faran? Acció directa. Les dones són les grans artífexs de l'acció directa, sortides al carrer, desfilades, protestes al govern civil, protestes a l'alcalde de la ciutat. Trobem ja les Rambles com a gran lloc de desfilades i protestes obreres des de la plaça de Catalunya fins al govern civil, que està al final.
En la vaga del 18 trobarem una acció espectacular, que és que ataquen el Paral·lel, que és una acció sense precedents, i comencem a trobar ja els noms de les detingudes de les primeres activistes obreres. La Rosa Año, la Roser Dulcet, que és detinguda ja, i després amb alguns pobles d'altres dones. Fixeu-vos bé, perquè aquestes dones seran també les mateixes que detindran al cap de 5 anys a l'any 18. Serà brutal. Sobre la vaga del 18, si en teniu ganes, jo vaig fer una biografia de la Libertad Ródenas, que és una de les protagonistes de la vaga del 18, juntament amb la Dulcet i amb la Lola Ferrer, i està penjat a internet. L'Institut Català de les Dones, us podeu descarregar la biografia de la Libertad Ródenas, que ara estem amb una editorial petita, la publicarem juntament amb els discursos de la Lola Ferrer, de la Rosa Dulcet i de la Libertat, i aportarem més coses que no es va poder publicar en el primer moment, però sobre la vaga hi ha molta documentació a dintre d'aquesta biografia meva de la Libertad Ródenas, que no va participar a la vaga del 13 perquè ella arriba a Barcelona en 1917 amb els seus germans. Tots ja de la CNT venen de València. Fixeu-vos bé, perquè el dimarts 5 d'agost trobarem ja, al cap d'una setmana començada la vaga, una gran manifestació a les Rambles, aquesta marxa silenciosa, i algo comú també a totes les manifestacions de dones: portar els fills de la mà, posant-nos a la capçalera de la manifestació. Penseu que en 1910 havien sortit les dones de Barcelona, organitzades per Ángeles López de Ayala i les lliurepensadores, amb una manifestació de suport, que era el Canalejas, per apoyar Canalejas perquè impedia l'entrada d'Espanya de més ordres religioses. Sabeu que a França s'imposava la laïcitat, i llavors venien a Espanya molts religiosos i religioses, que com que allà no podien funcionar, obrien aquí escoles, convents, etc. Les lliurepensadores, les maçones també, les activistes anarquistes, com Julia i Mar, les seves amigues, van fer una gran manifestació. És impressionant la fotografia, jo vaig posar a la portada del meu llibre de les espiritistes, perquè porten pendons de societats obreres, i el que diu és per la llibertat de consciència. Què fan i què porten davant de la manifestació? Els nens i les nenes. Algunes nenes vestides de república, porten una oca republicana, que era un gran emblema de l'època, anaven totes vestides de blanc amb flors al pit, és molt bonic. Algunes portaven cintes perquè una de les coses comunes a totes elles també és que són pacifistes. Estan en contra del militarisme, això seria un dels motius de l'esclat de l'any 9, de la setmana tràgica, però és una constant. Són les mares d'aquests nois que estan anant a les guerres de l'Àfrica i abans havien anat a les guerres de Cuba, i una constant de totes aquestes dones és que són pacifistes i que estan lluitant, i això no ho hem dit, pel propi coneixement. Estaran intentant assistir a escoles organitzades per les pròpies companyes, per les pròpies dones, estaran inclús aquí a Sants al cap de pocs anys aniran a l'escola del Roger, que estarà aquí mateix, al carrer Vallespir. Hi haurà al costat del Roger d'altres dones que ensenyaran a llegir a les dones. I estaran una mica en constant evolució per intentar ser algú més una dona de fàbrica. És a dir, ser una dona, elles en deien integral, sencera, una dona culta, emancipada, i que pugui ser capaç de transformar la societat, perquè en definitiva el que volen no és només una millora salarial, sinó veritablement una societat més igualitària. La Solidaritat d'Obrera aquells dies dirà les explotades de les fàbriques, esas nobles mujeres que durante años han sufrido silenciosas brutalidades, hacen hoy su desfile serio y digno ante sus explotadores, que mirarán con terror aquella solemne marxa de tejedores per les Rambles. Amb horror, molt bé, perquè l'Iglésia aviat contraataca. Fixeu-vos bé que l'Iglésia, així que va veure que s'obrien moltes escoles laiques i lliurepensadores a Barcelona, va intentar reconduir les dones. Ho trobareu a la revista Feminal, per exemple, són dones burgeses, però estan obrint el que es dirà sindicats de l'agulla per les dones. Estan obrint escoles de noies. Una d'elles serà la Francesca Bonmesón. Passa que els sortirà el tiro per la culata, perquè la Francesca
va anar a les seves i va, bueno, o sigui, va anar amb un projecte pedagògic que res tenia a veure amb el que li va plantejar l'Iglesia en el primer moment. Però intentaran reconduir les dones. Jo us deia crear sindicats de dones, crear-los cooperatives. L'Iglesia crea també cooperatives obreres per intentar allunyar els homes i les dones dels sindicats més combatius, que en aquell any seria aquesta incipient solidaritat obrera que es transformarà en CNT i que després de la vaga de la Canadenca tindrà una acció espectacular. Jo una mica es fa tard i no voldria agobiar-vos massa, només dius que és important perquè després de la vaga del 18, la CNT, que ja ha crescut una mica com a sindicat, decideix per primera vegada que quan volen formar sindicats amb tot aquest ambient que us deia jo més rural, fora de l'expansió de les ciutats i les seves perifèries, decideixen que enviaran equips de propagandistes, per exemple, per la Conca de Barberà, per la zona de Tarragona, etc. I llavors decideixen que en cada grup de propagandistes hi hagi sempre una dona. I és així com a Ròdena s'integra un grup on viurà el que serà el seu marit, que és el Josep Viadín, i tots aquests fan una campanya importantíssima. Li demanaran també a la Roser Dolcet, aquesta dona que és detinguda a les dues vagues, que formi part també d'un d'aquests grups, i li demanaran també a la Lola Ferrer, una de les primeres activistes antidesòfios de l'època, antidesnonaments, vull dir, fundadora del sindicat d'inquilins el gener de 1918, doncs que formin part d'aquests grups de propaganda de la CNT. I veurem que del 18 al 19 la CNT doblarà els seus afiliats. Per què? Perquè les dones del tèxtil volen estar organitzades amb les seves companyes i dintre d'un sindicat que veritablement els ofereixi solucions. I es va guanyar en la vaga del 13, sobretot la reducció de la jornada de treball, es va passar a dir que era la setmana francesa, no inglesa, però la francesa. La francesa és que es treballava en 60 hores a la setmana i el dissabte a la tarda era festa. Fixeu-vos aquests patrons, eren mala gent, que només van acceptar el descans dominical en 1912. I perquè ho va demanar l'Iglesia perquè la gent pogués anar a missa. Perquè abans la gent treballava diumenges i tot. Per què? Perquè així es rentabilitzava l'acció de la màquina de vapor. El vapor no parava mai. Era matí, tarda, nit, diumenges, etc. Després, quan arriba l'electrificació, ja anirà una mica diferent. Però fixeu-vos bé, perquè a vegades aquesta Iglesia paternalista va aconseguir que la gent no anés a treballar el diumenge. Però amb aquesta vaga es guanya aquesta setmana de 60 hores, es guanya també progressivament que les dones no vagin a treballar de nit, els hi costarà anys, vull dir, perquè estarem als anys del pistolarisme i encara hi haurà torns de nit. I tots els que hem entrevistat gent de fàbrica ens deien que quan sabien que arribaria l'inspector de treball, amagaven els nens i nenes dintre les caixes de vinyes. Això encara ho va explicar la Conxaliano, la Fontanilla, totes les iaies que van participar activament al 36 o després, doncs totes les que havien treballat el tèxtil recorden com s'avisava, això ho va dir també el meu mare una vegada, com avisaven de que vindrà el delegat, doncs amaguem la canalla. Així no ens posarem. Fixeu-vos bé, perquè la vaga és importantíssima, encara que aparegui molt poc. Tenim algunes fotos, el Frederic Barell, que és preciós com a fotògraf i cronista de Barcelona, va publicar algunes fotos al Mundo Gráfico i si aneu a l'arxiu de la ciutat de Barcelona, les podeu trobar, són precioses. Són aquestes fotos de les Rambles, de les dones desfilant amb els nens, i diu al lado de la Casa del Pueblo. Això et fa entendre que es van reunir a la Casa del Pueblo dels radicals. Que aquests radicals deixaven reunir tothom. Aquí a Hostafrancs, no sé si ho sabeu, hi havia un bar dels radicals i la Llibertat Canela, que tots heu conegut, la filla del Mico, diuen que inclús durant el franquisme es seguien reunint al bar dels radicals i que el tio passava de tot. Ell era solidari amb els anarquistes. En aquest bar dels radicals va ser el primer lloc on va arribar a donar feina el García Oliver quan va arribar a Barcelona buscant feina. Haig de buscar unes fotos perquè les tinc, del García Oliver treballant aquí a un bar dels radicals, que a sobre
segons el bingo, i anaven pels gitanos. Llavors anaven els gitanos, feien tabola, i llavors els sindicalistes no podien parlar. Llavors què feien els sindicalistes? Posaven un disco del Beethoven i els gitanos fugien. Jo, hòstia, no vegis que fugien, perquè ells volien parlar de lo seu. Però fixeu-vos, perquè era un bar, on compartien espai, i en unes èpoques en què hi havia sindicats o de clandestinitat forçada, hi ha aquestes xarxes veïnals. A mi la llibre em deia que quan tenia el pare i la mare a la presó, aquesta gent li donava menjar. Això és important, com a xarxa de veïnatge. Això avui en dia seria impensable. Vull dir, quan hi havia la Cisca Conejero tancada a la presó, on ara hi ha el Corte Inglés, doncs ell anava a la llibre, que tenia 7 o 8 anys allà, i li donaven de menjar. O sigui, això és important, veure com hi ha una complicitat entre la gent, diguem-ne, d'esquerres del barri. No? Jo ho deixaria aquí, i si voleu podem obrir una mica de debat. Penseu que és una vaga encara per investigar. Penseu, per exemple, això que va tenir repercussions importants, sobretot a Badalona, també, que m'ho salto, que és una vaga en la que participa Salvador Seguí, anant a parlar als pobles, anirà a Igualada, anirà a Badalona, o sigui, començarà la gran activitat de Salvador Seguí, que encara que fos d'un altre sindicat, anava a parlar a favor de les dones, i mireu com serà també terriblement represaliat pel poder. O sigui, aquestes llistes negres que abans la gent, no sé si heu sentit parlar, es parlava del pacte de la fam. Què era el pacte de la fam? Que es feien llistes negres de treballadors i treballadores perquè ningú els donés feina. I circulaven el Foment del Treball Nacional, que és on s'organitzaven tots els patrons catalans i on després organitzaran els sindicats lliures, que diuen ells, per anar a contra dels homes i les dones de la CNT. Tenim que a Igualada ja apareixen els noms de Maria Prats i Josepa Torné, que parlaran, juntament amb en Seguí, davant de més de 1.000 dones a Igualada, imagineu. A Igualada hi ha una característica important, i és que com que hi ha sindicat tèxtil, qui organitza això, què hi ha a Igualada? Que us ve a la memòria, què hi ha a Igualada? Sindicat de la pell, el sindicat dels adobers. Són els adobers, ara hi ha el Museu de Can Granotes, ja aneu, els que demanen en Seguí qui vagi perquè segurament que les seves dones o les seves mares o les seves filles estaven treballant al tèxtil. Llavors trobem aquest fenomen de solidaritat important entre alguns sindicats majoritàriament d'homes, com seria l'adoberia, juntament amb els sindicats tèxtils. Fixeu-vos bé, perquè al final els sindicats més combatius de la CNT, que seran construcció, que són tots els paletes d'aquí Sants, totes les rajoleries que tenim aquí al barri, Hospitalet, tota la zona de les Corts, però també de l'altra banda, tocant el Besòs, serà el sindicat de la construcció, el sindicat del tèxtil, la metal·lúrgia, amb tot el que seria tota la zona de la Barceloneta, etcètera, etcètera, sindicats metal·lúrgics, i poca cosa més. O sigui, però fixeu-vos bé, perquè seran els grans anys del sindicalisme que estan supermigilitzats. O sigui, és una pena que tinguem molt poques biografies dels anys del pistolarisme, de Mialiu, de tot el seu equip, de gent, no? És una pena que només, que per sort hem recuperat en Seguí, però tots els companys d'en Seguí, que eren moltíssims, tots els 30 i pico els van deportar a la mort, que jo sé qui fa les biografies d'aquests pobres, no? Perquè tenien relació amb les Ròdenes, però penso que són gent d'una valua extraordinària i que si va poder avançar el moviment obrer en qualitat va ser gràcies a aquesta gent. Fixeu-vos bé, perquè no només era un sindicat, era un projecte pedagògic que acompanyava aquests anarcosindicalistes, era un projecte feminista perquè inclou les dones i era també un projecte de canvi de vida quotidiana, perquè no només lluitava per una reivindicació salarial, sinó veritablement per canviar la societat. Jo ho deixaria aquí, si voleu després podem anar perfilant alguna cosa, o potser no esteu d'acord amb mi, també, que ui, madurós, ens ha fotut un treball un dia cuidado i jo potser no estic d'acord. Aquí estem. Si ja tenim una cosa, jo dic magnífic. A veure, s'aixequen mans? Sí. Molt bé. Avui.
Jo, bueno, una mica també per posar en context, jo crec que una de les coses que a nosaltres ens va interessar molt també era una mica com una vaga tan important, com una vaga que a més en la territori de Sants doncs, també té tot aquest pes, no? Perquè fins i tot quan vam començar a tratar una mica la història, no? Com les dones van fins i tot per davant del sindicat, no? Quan directament doncs, la porta de la bufeta són les que paren el torn de nit i és una mica com comença la... Com amb tota aquesta història tan fonamental, en canvi, doncs, és una vaga que pel gran públic ha quedat invisibilitzada. I una mica en aquest sentit va venir la idea de poder fer tot aquest cicle d'activitats, també una mica per recuperar el relat, no? d'aquesta vaga, doncs, també a nivell de territori. Bueno, bàsicament era fer la reflexió, donar-nos les gràcies per participar, per compartir tots aquests coneixements, que jo crec que, bueno, no sé, jo estic superagraït. Es que lo que ya más o menos hemos dicho, ¿no? Es decir, todo lo que tiene que ver con las mujeres, bueno, en general, y desde la perspectiva actual, todo lo que tiene que ver con el movimiento libertario, si se puede, se tergiversa, se da una visión totalmente simplista, ¿no? Todo lo anarquista es violento, grosero, inculto. Claro, dentro, digamos, del movimiento, que ya de por sí se tiende a invisibilizar, pues todo lo que tiene que ver con las mujeres, todavía más. Porque incluso ha sido invisibilizado dentro del propio movimiento libertario, no se le ha dado la importancia que tiene a toda la actividad que han llevado a cabo las mujeres, ¿no? Y eso se ve muy bien también en el proceso de la revolución, ¿no? Y cómo, bueno, son consideradas como comparsas, pero no hacen nada relevante, nada importante. Lo importante siempre es lo que hacen los hombres, ¿no? Entonces, bueno, realmente recuperar no es fácil, porque, como dice Dolors, no es solo el movimiento estricto sindical, ¿no? Sino que las mujeres actúan en campos mucho más amplios, ¿no? Cuestiones laborales, pero también el tema este famoso de los cuidados, de cuestiones relacionadas con la vivienda, relacionadas con la educación, relacionadas con la cultura, relacionadas con muchos temas que, bueno, incluso eso dentro de los historiadores que han trabajado en el movimiento libertario, pues no se le da relevancia, ¿no? Siempre se centra y se focaliza todo mucho donde los hombres son protagonistas, entonces realmente es difícil. Sí. Quería hacer una pregunta. El aspecto de la sanidad y la sexualidad femenina, ¿cómo ha tocado el movimiento feminista toda esta época? Que por sí estaba. Sí. Bé, bueno, una cosa referent al que deia la Laura. Fixeu-vos perquè la història sempre l'han escrit els homes, inclús la història anarquista, no? Llavors, quan les dones comencem a treballar sobre això, ens fa molta il·lusió, com jo veure la Laura, o l'arxivera del Pla de l'Ingotxea, l'arxivera de Sant Feliu, també, que està treballant sobre dones i industrialització, no? Ens reconeixem, ens estimem i col·laborem, que això a vegades no es dona en el món dels homes, que som molt competitius. O sigui, quan les dones investiguem sobre dones, ens posem material, aprenem, disfrutem i penso que som sorores en aquest sentit, no? Vull dir, i ens admirem, i a vegades ens ho hem de dir també, perquè precisament l'acadèmia a vegades ens ha deixat molt al costat, precisament perquè érem dones, o perquè teníem fills, o perquè teníem moltes coses a fer, no? Hem estat molt bandejades i molt maltractades per l'acadèmia, això és veritat. Vull dir, a vegades no ens han llegit perquè era un llibre de dones, o perquè fèiem referència a coses de dones i això no és important, com si no fóssim més de la meitat de la humanitat. Això és per una banda. Això era una cosa important, que em sembla que ho hem de dir. Per sort, ara, hi ha homes que els interessa també, mira, els vostres aquí, que els interessa la història de les dones i les lluites de les dones, perquè, clar, tothom té mares i germanes i dones i filles, o sigui que és una cosa que ens
té a veure amb tots i totes nosaltres. La part de la sexualitat és molt important perquè des del moviment llibertari sempre es va intentar gestionar. No només això, o sigui, el 1880, quan jo començo a investigar les primeres associacions de dones, ja veus que una reivindicació important és el dret al propi cos. Es penso que moltes són pacifistes, perquè un fruit del teu cos són els fills que la burgesia envia a la guerra. Llavors, des del principi ja hi ha un important moviment antinatalista per part de les dones que diuen no volem donar fills a la guerra. Això es dirà a Francesc Vaga de Ventres, o posarà en boga la Maria Watt i altres lliurepensadores franceses molt properes a uns corrents que es diuen neomalthusians. Però el neomalthusianisme apareix abans pràcticament que el neomalthusianisme, perquè trobem als Estats Units una sèrie de publicacions lliurepensadores molt radicals, des de Lucifer, per exemple, que l'hom ja tenim tot, Lucifer, no? O molt lligades a lliurepensament, a alguns espiritismes molt lliurepensadors de l'època, a moviments de birth control, o sigui, de control de natalitat, això el 1880, i aquests moviments impregnaran sempre els diferents anarquismes. Hi ha una primera definició de la llibertat sexual a partir dels utòpics, tant dels santsimonians com dels curieristes. Sant Simon no ho explicita mai, però els seus seguidors, sobretot, o sigui, el Pere Infantem, és un gran defensor de les comunes, de la llibertat sexual, etc. I Fourier també, Fourier ja és un descarat, però els seus seguidors a vegades estan tan escandalitzats que amaguen els seus escrits, però és veritat que funcionen les comunes de Fourier, que els nadons són educats en col·lectivitat, que hi ha cuines col·lectives, que es preveuen alguns experiments comunals fourieristes on hi ha una llibertat total sexual de la gent. Inclús Fourier és tan avançat per l'època que és el primer que parla, en 1830, d'homosexualitat femenina i masculina. O sigui que és molt bèstia, perquè en aquella època a Oscar Wilde el va fotre a la presó per el mateix. Però com que Fourier té una manera de parlar en paraules, això va entrant i la gent es va quedant amb el rotllo, eh? O sigui, però Fourier farà això. Fourier tindrà molts més seguidors del que diuen els textos acadèmics, concretament el grup de los Pensiles de Cádiz són fourieristes, tot el fourierisme que hi ha a la zona d'Andalusia és important, també aquí a Catalunya, i aquí en 1840, Zoe de Beaumont publica un llibre preciós que està a la Hemeroteca, si el voleu anar a mirar, que és Explanació del sistema societari sobre Fourier. També els textos de Pau Sinski i d'altres, doncs aquest és polonès, un gran amic de la Zoe de Beaumont, aquest apareix a Cádiz, doncs comencen a publicar clandestinament els primers escrits dels fourieristes i tots aquests defensen la llibertat sexual. Això podríem pensar que així que evoluciona el món això queda en l'oblit, però no. Tots aquests textos estan per dintre del moviment llibertari i veurem com afloren amb els intents comunals de vida durant inclús la dictadura Primo de Rivera, que apareixen les grans revistes eugenèsiques anarquistes. Apareixerà Estudios, Generación Consciente, que el seu nom ho diu, Generación Consciente, o sigui, control de natalitat, i apareixeran sobretot el que seria la zona de València, Castelló, on hi haurà un moviment eugenista important lligat al naturisme, a el que seria el veganisme, etc. etc. O sigui, tot aquestes aportacions de Fourier com de Sant Simon sempre estan a dintre del moviment llibertari. I concretament, en el cas català, també l'aportació de Cabet, que era amic personal de Narcís Monturiol. O sigui, poca broma, és Narcís Monturiol que treballa Viatge i Cària, que publica El padre de família. O sigui que tindrem una trajectòria de socialisme utòpic impregnat als nostres barris. Imagineu l'avinguda Icària, perquè la reuneixen els italians que se'n van a muntar una comuna a Texas. O sigui que tenim socialisme utòpic i, sobretot, autogestió i defensa del propi cos i dels productes del nostre cos. Clar, tot això derivarà en què? En el pacifisme que et deia, jo no tindré fills per les guerres dels burgesos, i, sobretot, en la implementació a partir de l'any 2 o 3 del que seria la Liga de la Regeneració Humana de Luis Pulfi de Quintana. Un dels grans delegats de la Lliga de la Regeneració Humana va ser, precisament, el Ferrer Guàrdia i Mateu Morral, que era
difusor a Espanya de mitjans anticonceptius. O sigui, en distribuïen pesaris, conos, etc., que són mitjans anticonceptius, sobretot de Barrera, en aquella època, no sé, no tal de píldora. Però tant Mateu Borral com Ferrer Guàrdia són amics de Paul Robin, i seran difusors d'aquesta lliga del control de la natalitat. És per això que la família Montseny els hi té tanta mania. Perquè els Montseny, els tenen molt lentos, són pronatalistes, anem a tenir fills a la revolució, i en canvi, tots els afrancesats, diria jo, o sigui, tota la colla del Ferrer Guàrdia i tal, doncs tots aquests són antinatalistes, enllaçaran amb Lluís Wolf i de Quintana, que publicarà tots aquells folletos de la biblioteca Salut i Força, els trobareu a l'enciclopèdia, si aneu, o a la biblioteca, i això seguirà amb el temps, o sigui, seguirà perquè sempre els posaran multes, els tancaran, però això anirà a parar, això sí, els ateneus que apareixen ja durant els anys de Primo de Rivera, amb tots aquests folletos, els reparteixen de mà en mà, els publica doncs, aquests d'Estudios de València, en Pastor, que és l'editor, i comencen a proliferar tota una sèrie de difusió de missatges eugenèsics. Al final, els Montsells també s'apunten al carro, que és desternillant, perquè els de València fan un consultori psíquico-sexual on qui contesta és el doctor Isaac Puente i un tio que devia tenir llavors 17 o 18 anys, que era el Martí Banyet. Que Martí Banyet, quan fa la llei d'avortament, té 23 anys, però quan escriu estudiant, deu ser un tio joaníssim. I et donen consells sobre sexualitat. El Joan Montseny ho vol emolar des de la revista Blanca i quan hi ha un pòster a la linterna de Diògenes que ho vaig fer i us destarnireu de risa perquè llegeixo les respostes del Montseny i les respostes dels metges. Clar, el Montseny es vol fer passar per un metge que no té ni idea de sexualitat. Llavors és un tio de Reus que està contestant el que li sembla veritablement i és al·lucinant, però tot i així tothom llegia la revista Blanca. Com us dic, això tirarà endavant i fixeu-vos bé perquè quan a Barcelona apareguin els idealistes pràctics amb un fort llavor Martibanya tornen a fer campanyes de control de natalitat. Això és molt important perquè han recollit també una herència teosòfica important. Els teòsofs també són partidaris del control de natalitat a partir d'Annie Besant, que era un antinatalista anglesa i sufragista que després entra al moviment teosòfic i tot això ho recolliran també idealistes pràctics i després la llei de l'avortament del 36. A més, la posen en marxa el dia de Nadal, o sigui, els catòlics devien estar super eufòrics, no? L'any 36 posen això en marxa. Ho deixo aquí. Ok. Sí. Si no sap greu, bueno, una mica ja el que ha dit l'Agus, que gràcies per haver vingut i explicar-nos totes aquestes coses, que crec que són molt interessants i que estan molt amagades i que no hem de recuperar-les. Comentar molt ràpid. Ara s'ha recuperat un carrer, bueno, quan s'obri Can Batlló serà un carrer... El Francesc Comas. El Francesc Comas. I ara s'ha aprofitat tot el tema del centenari, això, mica en mica, sé que es van recuperant coses. I, bueno, comentar que el dissabte tenim la ruta aquesta perquè vulgui participar-hi, que ensenyarem alguns dels escenaris d'aquesta vaga quan va tenir lloc els espais de Sants, on va succeir, i que l'exposició que està vinculada amb aquesta vaga està en aquest mateix edifici, a la zona de la terrassa, que encara no l'hagi vist, té fins al 23 de juny, per poder-la veure. Moltes gràcies a tots. Jo volia dir que ens queda per parlar, però això ho podrem parlar o un altre dia no ho passa, si no, sí, realment m'he avançat gaire en 110 anys i com va estar el programa. Alguna vegada contava que tot el que queda de les dificultats d'emancipació, de quina manera sistemàticament es tornen enrere amb els mateixos paràmetres, sempre igual, els mateixos models, i la qüestió de la invisibilització que efectivament comparteix feminisme i anarquisme.
Moltes gràcies. Gràcies per venir.